Per als escriptors, avui també és un dia molt especial. Els permet mantindre un contacte molt directe amb les persones que llegiran les seues obres i dedicar-los amb la seva signatura. Enguany, per primera vegada, l'Institut Joaquim Bau de Tortosa ha organitzat aquest matí una trobada d'escriptors al centre abans que els autors prenguessin posicions en les diferents llibreries del territori. Per alguns dels escriptors, avui també suposa una estrena. És la meva primera diada. Bé, jo espero que... Confio que en general la gent, almenys per un dia, que és el que passa al llarg de l'any, sigui conscient de que és important llegir, no només comprar llibres este dia, i que en aquest sentit no podem deixar perdre el que és la cultura i la base de la cultura nostra, que és la lectura. Jo espero que a nivell particular funcioni bé, i que és un tema que és actual, que tot i que ha anat desapareixent manté el seu interès i crec que pot d'alguna manera fer una lectura entretinguda i també explicativa de tot el que està passant en el tema del castor. Esperem que vagi molt bé. Una miqueta de tot, perquè trobo que la venda s'anima més cap a la tarda, però molt llibre infantil. La gent trobo que li agrada cada dia més que els crios s'inicien en la lectura. Els joves també, i llavors molta novel·la, la gent de mitjana edat tira la novel·la. Fa uns dies hi va haver la Fira Literària de Jesús, d'aquí no massa hi haurà la Fira Literària de Móra d'Ebre. Els nostres autors continuen publicant i continuen publicant, tenint ressò de la qualitat, i es nota amb les edicions i amb la Marta Rojals, per exemple. 11a edició del Primavera-Estiu, tercera o quarta edició crec ja de l'altra. La vitalitat hi és, i la vitalitat acompanyada de la qualitat, i això és, jo crec, un signe de normalitat, perquè és posar les coses al seu lloc, perquè els autors ebrencs no han d'estar al mateix nivell que la resta del país.